Raquel, Joan, Albert, Sílvia, Pierre, Mireia, Sara. benvinguts! avui al nostre programa tenim convidat al Ricard Ostrell. Ell és un periodista, escritor y presentador de televisió i ràdio que va néixer a Sabadell. El Ricard ha sortit a molts programes com a suplement de Catalunya Ràdio i a Preguntes Freqüents de TV3. Ja? Ha fet ara els quatre gats. Bon dia, Ricard, com Bon dia, estàs? molt bé. Puc dir-vos una cosa abans de començar? Sí. M'agrada molt perquè quan estàveu llegint això aixecàveu molt la mirada. I això ho fa molt poca gent. A la ràdio, moltes vegades, la gent es queda llegint molt el paper i no aixeca la mirada. I vosaltres miràveu als ulls. I això a mi m'ha incomodat, però ho he agraït, perquè vol dir que estàveu més pendents de mi que no del paper. Gràcies. Gràcies. De res. Benvinguts als Martins de Ràdio Andy. Ara et farem unes preguntes. D'acord? ¿De qué va el programa dels quatre gats? Doncs és un programa que fem a TV3 i que és un espai de conversa, d'entrevistes, on intentem parlar de temes amb una mica de distància, temes que ens passen. I vam començar aquest programa a la ràdio, a Catalunya Ràdio, i era un programa en el qual parlàvem de tot, de la vida, del que ens agrada menjar, del que ens agrada, no sé... Us agrada molt menjar a vosaltres? A mi m'agrada molt menjar. Sí, encara que jo sigui celíaca. Veus? Però t'agrada menjar, no? M'agrada menjar. Doncs parlàvem de la vida, i això ho vam portar a la televisió i vam començar a fer entrevistes a polítics que ja estaven retirats internacionals d'arreu del món. Sí. I ara hem fet uns especials del judici i, en fi, anem fent programes. I però Ricard, el programa Quatre Gats per què es diu Quatre Gats? Perquè teniu quatre gats o per què? Doncs va començar així, perquè quan vam començar la ràdio érem quatre fent aquest programa. I vaig dir, més, dirà quatre gats, perquè com que som quatre gats fent-lo, ja tenim el nom. Però a part d'això, hi ha un local a Barcelona, molt històric, que es diu Quatre Gats, que és un bar que hi ha a prop del portal de l'Àngel, Sí. que és un lloc on es reunien principis del segle XX, finals del XIX, una gent intel·lectual molt potent d'aleshores. Hi havia pintors, hi havia escriptors, Santiago Rossinyol, en fi, sabeu l'auca del senyor Esteve? Sí. No sé de parlar? Sí. Santiago Rossinyol. Doncs diferents artistes que tenien sensibilitats i que es trobaven allà en el bar i parlaven, no? Com estem fent ara nosaltres. I em va semblar que era una idea que m'agradava molt, d'intentar que la ràdio, o que aquell programa de ràdio que havíem de fer, tingués un punt d'allò, no? De que estem conversant sense micròfon, que és una conversa en un bar, no? Per tant, per això també es diu Quatre Gats. Sí. Molt bé. De què va la teva novel·la? Va escriure? Sí, la vaig escriure fa un any, la vaig publicar fa un any. I... que és molt de temps, fa un any. No, però vaig... Passa ràpid, Sí, passa molt ràpid. I va d'un periodista que s'assembla a mi, tot i que no sóc jo, perquè aquest protagonista és una mica tonto, vull dir, va per la vida amb uns aires que no m'agraden, vull dir, no sóc jo, però sí que parteix de coses que jo vaig viure durant l'època que jo vaig estar a la ràdio. I és una protagonista que ha estat durant molt de temps a la ràdio i quan ho té tot a tocar, doncs ho deixa tot i se'n va fer una altra cosa. Està molt bé. Sí, està molt bé. Que l'has llegit o no? No. Ah. Però està molt bé, tens raó, està molt bé. Sí, s'ha de llegir. Sí. Ara parlem una mica de tu. Espera. Quina entrevista ha sigut més especial? De totes les que he fet. Sí. N'hi ha moltes, però... A veure... Mira, em van marcar molt dues entrevistes que vaig fer. Una a Eulàlia Lluch, que és la filla d'Ernest Lluch, que era un polític
que va estar molts anys a Catalunya, va ser també ministre d'Espanya i que va ser assassinat per ETA. Sí, l'amic Lluís. Sí. I la seva filla, li vaig fer una entrevista i em vaig connectar molt amb ella, va fer molt temps que no parlava de la mort del seu pare i es va obrir molt amb mi i vam teixir una amistat. Són aquelles entrevistes que et canvien molt la vida. I l'altre és Arnaldo Otegi, que és una persona que havia estat a ETA, o sigui, imagineu-vos el contrast, Sí, el del País Basc. Sí. I són dues entrevistes que em van marcar molt, perquè els dos van patir molt a la seva manera. No ho sé. Molt bé. Ara parlem una mica de tu. Vinga. Quants anys portes fent ràdio i quan vas començar? Mira, vaig començar amb 13 anys, per tant em porto... Bueno, clar, ara he parat una mica, però em portava 16. Sí que portes molt de temps. Molts anys. Sí. Sí, i a més vaig començar jugant, com vosaltres, és a dir, de 4 amics ens assèiem en una taula i fèiem un programa de ràdio. I vaig començar a Matadepera Ràdio, després a Ràdio Sabadell, i d'aquí vaig anar fent. I mai vaig parar. O sigui, jo, moltes vegades a l'hora del pati, com que jo era un petós jugant a futbol, no me'n sortia, doncs preferia agafar un pal d'aquests que trobava pel terra, un paper de plata de l'entrepà, i feia veure que feia ràdio, i així vaig començar, jugant. I mai he deixat de jugar. Sempre m'he passat bé fent ràdio. Doncs jo de petita també era una entrevistadora. Quan anàvem als restaurants, quan era bebè, sempre anàvem a la taula. Què menges? Què menges? Sí, Està bo, I jo, bueno, allà Raquel, vine aquí, la meva mare. I jo dic, bueno... Al final és això, és tenir curiositat per les coses, i jo vaig trobar-ho amb un pal i un paper de plata. Ui. La gent et coneix pel carrer i et para molta gent. Depèn del moment. Quan estic sortint per la televisió sí que ho noto molt, que molta gent em diu coses o em para. Parar poc, la gent és bastant educada amb això. Però a vegades, mira, sí que m'he trobat amb coses que, per exemple, em para molt, a vegades, gent gran, no? Perquè el meu públic és més de gent gran. I una vegada que em para algú més jove, no? Que se m'acosta, no? I em diu, ostres, puc fer una foto? I jo penso, mira, que bé, no? Estic lligant aquí. I després em demanen la foto per les seves àvies. I penso, home, no? Demana-me-la per tu, la foto, no? Però sí, clar, canvia la vida. De cop i volta passes a... Hi ha una cosa molt curiosa amb això de la televisió, que és que no te n'adones, però entres a la vida quotidiana de molta gent. O sigui, per molta gent passes a ser algú que convius amb ells. I clar, tu a vegades no ets conscient d'això, no? I alguna vegada m'he passat pel carrer, aquí a Sabadell, d'algú que... No saludis, I dic, bueno, és que no el conec jo, vostè. Però passa, vull dir que, clar, envaeixes molt la intimitat de la gent. Alguna vegada t'han demanat algun autògraf? No, autògraf no. No? No. No. Nosaltres sí. Sí? Val. No, autògrafs... Trobo que ja no se'n demana, no ho sé, la gent, clar, com que té un telèfon mòbil, la gent ja demana més la foto, no? Potser. Vull dir que abans sí que era com més l'autògraf, però ara vols la foto, la prova física, no? No ho sé. No m'hi he trobat mai. Et poses nerviós quan surts a la ràdio o la tele? Sempre hi ha una mica de nervi, perquè és que si no, ens hem de creure el que fem i ho hem de fer amb aquest punt de nervi, com vosaltres suposo, no? Quan les preguntes els preguntes nerviosos, és normal. És normal, però això no t'ha d'impedir fer el que has de fer, no? I llavors... Si t'agrada... Clar, si t'agrada ho acabes fent. Sí que és veritat que hi ha diferents tipus. Hi ha una cosa és la ràdio en directe, una altra és la ràdio que es grava i que després s'acaba tallant, muntant. Una altra cosa és la televisió també en directe, la televisió gravada. Clar, quan fas una televisió gravada és molt més còmode perquè pots equivocar parlant, pots dir blablabla i després tornar-ho a repetir perquè després es talla i no passa res. Hi ha maneres, hi ha moltes maneres. El directe posa més nerviós perquè tens més risc. A quins consells dones per la ràdio? Per fer ràdio? No, home, si us agrada que no en deixeu de fer mai, perquè això és bàsic. Mira, jo tenia un professor a la universitat que sempre em deia que jo parlava molt sèrio. Clar, jo ja estava a RAC1, ja feia ràdio i pensava, és allò típic de quan som joves, no? De què m'ha de venir a explicar a mi aquest professor, de com haig de fer ràdio. I em deia, és que la ràdio és entusiasme, deia ell. I jo pensava, aquest tio, què diu, no? No sap què diu. I amb el temps li he anat donant cada vegada més la raó. I crec molt en això, perquè crec que
la gent, és a dir, la ràdio al final el que fa és acompanyar molta gent, no? La gent que va amb cotxe, la gent que està a casa cuinant, que està planxant, que està endreçant, o que està fent mil coses, o caminant, no sé, anant a córrer. Per tant, la nostra funció bàsica és acompanyar. Acompanyar. Hi ha molta gent que a vegades se sent sola i posa la ràdio per sentir companyia, no? Doncs això és molt bonic. I per tant, quan això ho fas amb entusiasme, li estàs transmetent entusiasme a aquella persona i per tant és molt important no oblidar que hem de ser entusiasmosos a la vida. I la ràdio al final el que ha de fer és transmetre això. Sí, clar, Entusiasme. molta gent. Per tant, sigueu entusiastes. Moltes gràcies, Ricard. Moltes gràcies. Moltes A gràcies. vosaltres per convidar-me. Et volia dir una cosa. Vinga. Jo escolto la ràdio i veig que hi ha molts ànims, saps? Que té que estar animat, perquè si no t'escolten, Clar, no? per això, perquè la gent el que vol és que estiguis content, que estiguis... La gent no... Tu quan vas enviar al cinema, què vols veure? Una pel·lícula trista o una pel·lícula alegre? Alegre. Veus? Doncs al final el que volem és això, volem bones notícies, el que passa és que el món a vegades no té bones notícies. No. I també s'han d'explicar, però sempre hem d'intentar que sigui des d'un punt de vista constructiu, de dir, bueno, si això està passant, expliquem-ho, denunciem-ho, però per fer un món millor, no? Per ser millors, Sí. no? Sí. T'ho dir que no, també, si no... És obligatori dir que sí. Gràcies, Ricard, per haver vingut a Ràdio Andy. Esperem que tornis un altre dia Com o que vulgueu. ens convidis a un dels teus programes. Fantàstic. Ho tindré present. Moltes gràcies. Fins aquí el programa d'avui amb el Ricard Ostrell. Que passeu un bon dia. Fins aviat!